Tallers de tarot, de meditació creativa, d'escriure la realitat viscuda i d'astrologia de nivell bàsic són una mostra del que podem trobar a la nova programació de primavera del Centre Cultural de Cala Neta de Roses, programació que compta amb un total d'11 tallers i que ha estat presentada aquest migdia, on el regidor de Cultura n'ha volgut destacar un que es durà a terme per primer cop. Habitualment fem tallers de pintura o de manualitats. En aquest cas també hem afegit un taller que es farà durant els 4 dissabtes del mes de juny, un taller d'escacs. Esperem que molta gent s'apunti i, com dic, per informació o per inscriure's a través de la pàgina web de rosescultura.cat. A més dels tallers, la programació també inclou 3 exposicions on hi destaca la mostra homenatge a Martí Vergonyós. En aquest també hi trobem 3 xerrades organitzades per l'associació Llunàtics. També felicitar aquesta associació que és la de Llunàtics de Roses perquè continuen treballant i oferint no només tallers sinó també xerrades de qualitat i necessàries com són doncs, aquesta que estava mirant jo ara, de la que trobareu en aquest llibret, que és la del dol. No? Molts ens interessaria anar a una xerrada del dol. El dol forma part de la vida i, per tant, a vegades escoltar com s'ha d'emprendre, com es relaciona amb la pèrdua d'una persona estimada i com ho podem superar, doncs esperem que ajudi o que pugui ajudar molta gent. Aquest serà el 7è any que Cala Neta compta amb una programació estable de tallers i activitats que es van iniciar el mes de setembre de 2015 per dotar de contingut aquest equipament de la plaça Sant Pere.